Ja s'ha engegat la xarxa de comerços respectuosos amb el medi ambient i les primeres en adherir-se han estat 33 fleques viladecanenques. La setmana passada el Departament de Medi Ambient va començar a repartir les 5.000 bosses de cotó als establiments adherits. A partir d'avui, els forns de pa han començat a repartir-les als ciutadans i a explicar-los la mecànica de la campanya. Es tracta d'incentivar l'ús de la bossa de tela en detriment de la de plàstic. Llavors, cada cop que aquesta clientela vagi a comprar el forn amb la nova bossa de roba, el forner el premia entregant-li un vale, un punt. A mesura que tenen uns punts, això es pot intercanviar per un conjunt de productes del mateix forn, des d'un croissant, la barra de pa, la pasta, i a més, quan acaba la campanya, farem un sorteig. Se sortejaran 8 carretons, 30 cabassos i 40 bosses de mà, tot realitzat amb banderoles reciclades de les campanyes municipals. A més de la reducció de l'ús de bosses de plàstic que són poc biodegradables i molt contaminants, l'ús de la bossa de tela comporta altres avantatges. Espero que hi hagi una bona resposta positiva per part de la clientela, de dir, doncs sí, si tu m'ajudes, m'incentives, em dones la bossa i tot, doncs francament no costa tant, quan vagi al forn, portar la bossa. Realment també ens han comentat els forners que el gust del pa és completament diferent si va dins una bossa de plàstic on no pot transpirar que si va amb la bossa clàssica de pa, on sí que transpira i es manté molt més i tot es manté més cruixent. Durant els propers mesos s'impulsaran accions similars en altres tipus de comerços per tal de substituir l'ús de les bosses de plàstic per cistells o carrets de compra. Els 9 estudiants viladecanencs que van participar en el projecte europeu Be Part of It van visitar el passat divendres l'exposició Municipis que fan a Europa. Els joves van aprofitar l'ocasió per valorar la seva estada a Venècia, on es van reunir amb estudiants de 10 països diferents per debatre i proposar solucions actives sobre aquells problemes que preocupen la joventut. Una experiència molt positiva pels joves de Viladecans. Vaig poder conèixer gent que inclús ara em segueixo parlant per internet i vaig poder així conèixer les opinions de gent d'altres països i comprovar que no tots opinen com aquí a Espanya. Ha sigut una experiència boníssima perquè m'ho he passat superbé, he conegut a moltíssima gent, m'ha servit per moltes coses, entre elles aprendre l'anglès i practicar una mica. Me llevo de todo porque, amigos sobre todo, y una experiencia cultural muy importante porque aprendes un montón de la gente que estaba allí. Durant l'estada a Venècia, marcada dins els programes de Joves en Acció que impulsa la Unió Europea, els més de 100 joves d'entre 16 i 18 anys van posar en comú les seves idees sobre les 3 temàtiques escollides: la drogodependència, el risc mediambiental i la immigració. 3 temes que van generar debat entre els joves assistents. Sortien opinions molt diverses. Per exemple, sobre drogues, alguns països, aquí a Espanya, quan es sentien que aquí a Espanya algunes drogues, que era legal tenir drogues, alguns estaban com flipant directament. En realidad se mostraron todos muy abiertos en el sentido de la inmigración, pero habían países un poco más cerrados. Pero que hay apertura, ¿no? Con respecto a los inmigrantes, se habla de una acogida en el trabajo, en la sociedad, culturalmente. Al final de les jornades es van redactar unes conclusions finals que s'hauran de presentar properament al Parlament Europeu. Davant la bona experiència d'aquest any, Viladecans espera repetir en properes edicions. En aquest punt de la carretera B210 es va registrar l'única víctima mortal del 2008 en les vies interurbanes de Viladecans. Aquesta xifra suposa una reducció de les morts en carretera a la nostra ciutat, ja que l'any anterior es van comptabilitzar 3 víctimes mortals. Una reducció que també s'observa el nombre d'accidents, que han baixat en prop d'un 20%. En el 2008 hem tingut, com ha sigut en tota Catalunya, una disminució tant dels accidents de trànsit, accidents amb víctimes i accidents amb víctimes mortals. El millor seria que no hi hagués cap, evidentment, però només hem tingut un mort en accident de trànsit a les vies de Viladecans. I accidents amb víctimes mortals en el 2008 hem tingut 32, en relació a l'any 2007 que vam tenir uns 38.
Aquesta reducció de l'accidentalitat és una tendència que s'està produint des de fa uns anys. Des dels Mossos d'Esquadra de l'àrea metropolitana sud afirmen que la limitació de velocitat a 80 km per hora també ha ajudat a reduir la sinistralitat. Però sí que és veritat que el fet de disminuir la velocitat tens una probabilitat de tenir menys accidents. La qual cosa, el reduir la velocitat en aquests trams de via, sobretot que afecta també a la Viladecans, perquè és la C31 i la C32, nosaltres hem tingut a la Viladecans menys accidents i una de les causes segurament també serà la velocitat, evidentment. A més de l'excés de velocitat, la combinació d'alcohol i cotxe és un altre dels factors de risc de patir accidents. Per això els Mossos d'Esquadra posen en marxa el controls d'alcoholèmia. En total, el 2008 es van realitzar a Viladecans més de 2.500 proves d'alcoholèmia i drogues, de les quals 430 van donar positiu. Des de fa uns anys, Viladecans s'ha convertit en un punt habitual on els Mossos realitzen els drogotests, molt a prop on es troben els afters i discoteques. Això és un centre molt important de gent jove que ve en aquestes discoteques, que en moltes parts, desgràcia, tenen accés de begudes alcohòliques, que beuen més, o que inclús agafem que donen positiu en el control de drogotest. Estem parlant que de positius de drogotest l'any passat van haver-hi unes 200 persones, que Déu-n'hi-do en aquesta zona que hi hagi tants positius. El 2009 la baixa accidentalitat continua. De moment, en el que portem d'any no s'ha de lamentar cap víctima mortal a les carreteres de la zona metropolitana sud. Desmesurats. Així consideren des de les associacions de veïns de Viladecans els preus de les noves tarifes. Troben inadmissible que els serveis bàsics com l'aigua, el gas i el transport públic pugi de mitjana un 8% enfront de l'augment del 2,6% de mitjana del salari. Per aquest motiu, la Confederació d'Associacions de Veïns de Catalunya es reunirà el proper 18 de febrer per decidir les actuacions de la campanya contra l'alça de les taxes dels serveis bàsics, on el moviment veïnal de Viladecans hi serà present. Apoyaremos las propuestas de la Confederación de Asociaciones de Vecinos. Nosotros estamos de acuerdo en este movimiento. Nosotros decimos que no somos un movimiento antiimpuestos. Los impuestos hay que pagarlos y los servicios hay que pagarlos. Lo único que estamos diciendo es que hay que tener subidas moderadas en los tiempos que estamos atravesando, tiempos de crisis, en donde vemos que la industria de nuestra ciudad, cada vez hay más industrias que se dan de baja, y lo que no estamos dispuestos es pagar la crisis los que siempre lo pagan, que son los trabajadores y el pequeño y mediano comercio. Les associacions de veïns començaran ara a fer assemblees veïnals amb l'objectiu d'arribar a una de general on es proposaran mobilitzacions en contra de la pujada dels preus que consideren desmesurada. Esto es un abuso porque en tiempos de crisis indiscutiblemente tenemos que poner el hombro todos los ciudadanos. Sabemos que los grandes bancos y las grandes eléctricas han tenido beneficios el año anterior. Sin embargo, los trabajadores, el pequeño comercio, la industria pequeña, estamos soportando todo el peso de la crisis económica y por eso no estamos de acuerdo y estamos en contra de esta subida desmesurada del coste de los servicios básicos. Durant els propers dies, i si no s'arriba a un acord, les associacions de veïns han declarat que es produiran mobilitzacions locals amb l'objectiu de que se sensibilitzi l'administració pública davant d'aquesta problemàtica. A menys de 48 hores perquè finalitzi el procés de negociació, la plantilla de Roca ha tornat a manifestar-se. Asseguren que si l'empresa no aproxima postures amb la comissió negociadora, en els propers dies podria anunciar-se el desacord. De moment, els sindicats continuen pressionant per aconseguir, si no la retirada de l'ERO, les majors avantatges per als treballadors afectats i un pla industrial que asseguri la viabilitat de l'empresa. La empresa nos ha ofrecido el 77% bruto del sueldo. También se ha comprometido a sacar a los mayores de 55 años, que ya han estado en otro expediente de regulación. Y bueno, seguimos negociando y esperando una solución más o menos satisfactoria, porque ahora mismo lo que tenemos es una miseria. Que haya un compromiso por parte de la empresa de que se va a invertir en las plantas de Roca en España, que se comprometa en un plan industrial, que haya una viabilidad de las plantas que tienen en España
Per la seva part, CGT assegura que les negociacions es troben en un punt mort. A més, l'argument de Roca de l'acumulació d'estoc no ha convençut el sindicat, que ahir va tornar a sortir en protesta de manera individual. Aquesta vegada pels carrers principals de Viladecans. Més de 100 treballadors van denunciar davant ciutadania i institucions la seva situació en una mobilització que va finalitzar davant de l'Ajuntament. Donar a conèixer el frau que, segons ells, s'està portant a terme a l'empresa era el màxim objectiu. Nosaltres sabem que aquest any presentarà un estimat de benefici superior a un 7% a l'any anterior, de 148 milions d'euros, amb la qual simplement l'empresa diu que té una acumulació d'estoc. Realment aquesta acumulació d'estoc és perquè està portant peces de les diferents fàbriques que està a l'estranger i l'únic que amaga amb això és una deslocalització. Aquests dies la comissió negociadora es troba a Madrid. Divendres acabarà el procés de negociació, un procés per al que tots els sindicats coincideixen a desitjar un final el més satisfactori possible. Aquestes mongetes formen part de la primera investigació que es realitza a Agròpolis, el centre de recerca agrícola que té la seva seu a Viladecans. Agròpolis és un projecte de l'Escola Superior d'Agricultura de Barcelona, una institució que forma part de la Universitat Politècnica de Catalunya. En aquest nou parc tecnològic es realitzaran estudis sobre biotecnologia i enginyeria agroalimentària, uns estudis que ajudaran a la millora dels conreus agrícoles. És el cas del primer treball de recerca que es porta a terme al centre sobre la millora genètica de la mongeta. L'objectiu és això, acabar de tenir una varietat amb unes característiques superiors en aquest sentit a les que es poden trobar en aquests moments en el mercat. L'exemple que tenim aquí és mongeta del Ganxet i mongeta de Santa Pau, aquest grup en particular, i probablement aquí pocs mesos hi podem veure també tomàquets de Penjau, tomàquets de Montserrat. El centre d'Agròpolis es troba en una finca de 10 hectàrees cedida per l'Ajuntament de Viladecans al costat del Camí del Mar. El parc tecnològic compta amb 2 hivernacles, un centre de serveis i una nau de mecanització on s'estudia la maquinària agrícola i es certifiquen els nous equips. Agròpolis es vol convertir en un centre de referència en la recerca i innovació tecnològica de les empreses agrícoles. Hi ha diverses empreses ja interessades en venir a fer la seva experimentació aquí. Hem de pensar que seria molt difícil trobar unes instal·lacions d'aquestes característiques que permetin fer recerca en l'àmbit de l'agricultura tan properes a Barcelona. Actualment s'estan ultimant les obres del parc tecnològic. Es preveu que Agròpolis es pugui inaugurar en els propers mesos. Amb aquests crits en contra de la nova llei d'educació, els professors de les escoles viladecanenques han mostrat el seu rebuig a la política del Departament d'Educació. El conseller Ernest Maragall, per la seva banda, ha declarat que tot i ser evident que hi ha dificultats, ara no és moment de conflictes, sinó de dialogar. Algunes de les reivindicacions eren la negativa a la retallada de plantilles i els incompliments del Departament d'Educació, però no eren les úniques. Entre altres coses, una mesura en l'ampliació de les hores lectives, que ho podeu veure aquí, inapropiades absolutament perquè, a banda que a Catalunya som els nens que més hores lectives fan a les aules a tota Europa, entre d'altres mesures també hi ha la tendència a la privatització, no ens enganyem. I per tant estem aquí per reivindicar, però avui és un dia, però n'hi haurà més si la cosa continua. I entre altres coses, però com ja heu vist, dimissió del senyor Maragall. Des dels sindicats han volgut deixar clar que els agradaria conèixer les noves propostes en matèria d'educació directament i no a través dels mitjans, ja que consideren que els professors són els que millor coneixen el que passa a les aules. Altres problemàtiques que actualment ens trobem a l'escola pública és la massificació a les aules. Estem parlant de ràtios de 25, fins i tot sobre ràtio, amb la qual no podem lluitar. Necessitem més centres educatius equipats, però per altra banda també tenim un problema en les substitucions. No tenim les substitucions cobertes al 100%. De vegades passen dies i això ho cobrim perquè som com som, perquè estimem la nostra feina, però no són mesures. Necessitem mestres qualificats i necessitem mestres a les aules ja, sempre. La propera mobilització dels professors serà el 19 de març, quan hi ha convocada una vaga general de l'ensenyament públic. El mundo de los solventes aún no conocen bien el mundo de los sordos.
falta romper muchas barreras de comunicación. Ahora algo hay nuevo, fax, móvil, mensaje, videollamada, ordenador, chat, correos, algo ahora mejor. Ejemplo, también tele, sustituyó casi todo. Ahora mejor que antes no había nada. La Sònia i el Lorenzo són parella i són sords. Els dos però viuen la seva discapacitat auditiva de forma diferent. En aquest col·lectiu és molt difícil de trobar dues persones iguals. El Lorenzo, per exemple, és sord de naixement i no coneix ni s'imagina com és el so. La Sònia, en canvi, va perdre l'audició als 12 anys i per aquest motiu encara se'n recorda de la llengua oral i sobretot dels canvis que ha patit al seu dia a dia. Se nota mucho, porque, por ejemplo, antes puedes oír hablar a las personas, ahora no. Antes puedes hablar por teléfono, ahora no. Antes puedes escuchar música, ahora no. Ahora comunicación normal igual, antes tampoco. Muy diferente. Jo no he sentit mai, per tant, l'única cosa que puc sentir és si hi ha un cop fort, perquè per la llum s'origina un contrast i me n'adono que hi ha hagut un soroll fort. La música, per exemple, la puc viure gràcies a les vibracions. Però, en fi, jo he viscut el silenci amb tota normalitat, perquè sempre he estat sord. Fer visibles els sons quotidians, com ara el despertador, el fax o el timbre de casa, és una necessitat per Lorenzo i la Sònia. La llum intermitent és sinònim de l'arribada d'un fax o d'una visita a la llar. Per adaptar-se a altres activitats que realitzem al nostre dia a dia i comunicar-se millor amb les persones oients, les noves tecnologies han jugat un paper molt important. Internet, el correu electrònic o les videotrucades són eines indispensables que han permès a les persones sordes accedir a la informació. Yo pienso un cambio importante, pero depende de la cultura del sordo, si sabe leer o no. Pero yo pienso para el futuro sí, porque no sé, ahora sordos aprenden más que antes. A l'hora de desplaçar-se, Lorenzo i la Sònia no tenen cap problema. Ells, igual que la gran majoria de persones sordes, tenen carnet de conduir. Tenir un mirall més gran és l'única adaptació que necessita el seu vehicle. Clar que podem tenir el carnet de conduir. L'única cosa és que estem limitats i només podem tenir el carnet de moto i de cotxe. No podem accedir a treure'ns ni el carnet de camió, ni el d'autobús o el de vehicles especials. La majoria de persones sordes percebem de manera més ràpida que els oients el moviment i les llums. Tenim el camp de visió més gran i estem acostumats a sempre anar amb molta cura. En Lorenzo i la Sònia troben a falta activitats aptes per a persones sordes. Per cobrir aquest buit i alhora sentir-se com a casa, participen de les activitats que organitza l'Associació Sordos Sin Fronteres de Castelldefels, una entitat on no només s'organitzen tallers i sortides, sinó que compta amb un servei d'intèrprets. El servei d'interpretació és un servei que ens ha representat un canvi molt important, perquè jo recordo que quan era petit i la meva mare m'acompanyava al metge, que no hi havia servei d'interpretació, el metge parlava i jo li preguntava a la meva mare què havia dit i ella em feia un resum. En canvi, amb el servei d'interpretació és neutral i em permet rebre la informació al 100%. És el millor sistema perquè puguem ser autònoms. Entendre un oient és una barrera que les persones sordes es troben dia a dia. Si l'oient no manté la mirada, es posa de perfil o no vocalitza, poder llegir els llavis és una tasca gairebé impossible. Aquests entrebancs separen, segons afirma aquest col·lectiu, el món dels sords del món dels oients. Per mi existeixen dues comunitats, la dels sords i la dels oients. Per mi la comunitat sorda és realment la meva. M'hi sento bé perquè és una comunitat oberta. En canvi, amb la dels oients em trobo molts límits i moltes barreres per la comunicació. Tant de bo fos diferent, però actualment és així.
Ja hi ha preacord signat. Després de setmanes de mobilitzacions, especialment aquesta, on s'han produït dues a la nostra ciutat, els treballadors de Roca ja tenen una base del que serà l'expedient de regulació definitiu. Un dels punts importants que ha canviat respecte a l'ERO inicial és el percentatge de complement que pagarà l'empresa mentre els treballadors estiguin sense feina. Finalment serà el 80%, a més les pagues extres i vacances, que es pagaran al 100%. Però aquesta no ha estat l'única modificació. Las rotaciones, la fábrica de Jabas y Sevilla, que en principio iban a ser 7 meses, se ha quedado en 4 y seguramente luego 3 si es que se tienen que seguir haciendo, y esa es las personas mayores de 55 años, la empresa se compromete a, si luego por lo que sea hubiese una jubilación de esta persona, a hacerse cargo de la parte del paro que hubieran consumido, que eso ya lo ha hecho con el anterior ERE. Pero eso no está firmado en el principio de acuerdo, eso es un compromiso verbal. El preacord continua respectant la durada prevista per l'empresa, és a dir, s'iniciarà l'1 de març i està previst que acabi el 28 de febrer del 2010. Tot i així, l'empresa es reserva el dret d'anul·lar l'expedient quan ho cregui oportú. El preacord ha estat signat pels sindicats d'UGT i Comissions Obreres. La CGT s'ha mostrat en desacord perquè el troben del tot insuficient. Lo único que varía de este preacuerdo es que en vez del 77%, la empresa ha subido a un 80%. Pero se mantiene en que no garantiza ni un puesto de trabajo. No nos da seguridad para los futuros puestos de trabajo que puedan haber en la plantilla Roca. Ara només queda ratificar el preacord amb un referèndum de tots els treballadors de l'empresa que se celebrarà la propera setmana. La visita del conseller Josep Huguet a l'empresa viladecanenca AIC Camiseros està més que justificada. Aquesta factoria ha multiplicat per 10 la seva xifra d'exportacions de camises, bruses i pijames d'alta qualitat. Huguet ha posat aquesta empresa viladecanenca com a exemple de l'èxit del programa Next Pipe, que ha engegat la Generalitat per potenciar les exportacions catalanes. AIC Camiseros ven els seus productes a països com Estats Units, Mèxic, Venezuela o Japó. Felicitar l'empresa per aquesta feina. És molt important en tots els sectors econòmics controlar la cadena de valor. Per tant, el qui acaba sent determinant és estar al final del negoci, és el qui comercialitza, el qui té la marca, i en el cas d'Arnau han demostrat que han sabut fer aquesta feina des d'un nivell de gamma alta, per tant amb sèries no tan llargues, però d'alta qualitat. A la visita, el conseller Huguet va veure el taller on es realitza el procés de confecció dels diferents productes. AIC Camiseros és una empresa familiar que es va fundar fa quasi 80 anys, però en fa només 2 que va obrir les seves portes al mercat exterior. I bueno, sempre des que es va fundar han mantingut la fabricació pròpia, el fer-ho tot el procés a casa, apostar per la qualitat, i fins al dia d'avui seguim amb aquest pensament. Des de l'any 2007 vam sortir al mercat exterior, tenim uns mercats, uns fronts oberts en països que estem exportant, com ha dit el senyor conseller, i ara estem atacant un parell de mercats nous dels Emirats Àrabs i Rússia. Huguet va aprofitar la visita a Viladecans per fer balanç del programa d'ajuda a l'exportació que ha posat en marxa la Generalitat i que ha beneficiat a més de 250 empreses catalanes, entre elles AIC Camiseros. De fet, el programa aquest que estem utilitzant per ajudar a l'exportació, que és el programa Next Pipe, està funcionant molt bé. 250 empreses catalanes s'han iniciat a l'exportació gràcies a aquest programa i, concretament, han incrementat un 20% la seva facturació i un 130% les seves exportacions. AIC Camiseros ja va veure reconeguda la seva iniciació a l'exportació l'any passat amb el Premi a la Competitivitat que atorga la Generalitat.